Hola gent! Avui veurem un exercici que vam fer en una escola de primària per Halloween. Halloween! Fixeu-vos que la síl·laba tònica és la última. Halloween és una tradició que es celebra als països anglosaxons, ens queda molt lluny. Van preguntar als alumnes de la classe What scares you the most? Què et fa a tu o a vosaltres més por? Què et fa més por o, de forma més literal, què t'espanta a tu al màxim? I en Paul respon Werewolves! Exclamation mark! Els homes llop és el que més por li fa. La Nina diu Sharks! Els taurons! I un tal Dylan respon lo següent The unstoppable marching of time that is slowly guiding us all towards an inevitable death. La imparable marxa del temps que lentament ens guia a tots nosaltres cap a una inevitable mort, diu l'adorable Dylan. I la Catherine, a la pregunta What scares you the most, respon en Dylan! Doncs apa, aquest ha sigut el vídeo de Halloween d'enguany. El de l'any passat va ser més elaborat, però aquest tindrà més visualitzacions perquè és més curt, ja ho veureu. Vinga, subscriviu-vos al canal, que és gratuït i no fa por.